Aquesta xarxa té diverses intencions. El primer objectiu és situar el sistema educatiu català al millor nivell possible i, per tant, doncs, en aquest primer cicle d'infantil, l'etapa 0-3, donar-li tota la importància que té i que sigui, doncs, un model de referència. A partir d'aquí, doncs, la constitució d'aquesta xarxa el que ha de fer és tenir un sistema públic més fort, té una implicació imprescindible dels ajuntaments, tenen serveis municipals, i a partir d'aquí el que volem és posar totes aquestes escoles en contacte, crear, per una banda, doncs, una mena de gran centre de coneixement compartit perquè es puguin contrastar experiències i bones pràctiques de les diferents escoles bressol, posar, doncs, mestres d'educació infantil o educadores d'educació infantil interessades en determinats temes en contacte perquè conjuntament puguin treballar propostes, i per l'altra banda, doncs, enfortir tot el sistema públic, doncs, garantint la sostenibilitat dels centres i donant tant suport econòmic com el suport tècnic i assessorament a les escoles bressol o als ajuntaments, a les regidories d'educació, per fer tot aquest conjunt del sistema més fort. Per totes les escoles bressol és una idea molt empoderada, que ens podem beneficiar de totes les nostres experiències, tant l'infant, l'equip docent, la gent que hi treballa, les famílies, perquè penso que el tema de treball cooperatiu i el tema de la xarxa d'escoles bressol, de posar en comú tot el nostre treball cooperatiu, totes les nostres experiències, el compartir, tot això ens enriqueix a nivell personal i sobretot a la nostra tasca educativa. Arrel d'una baixada de la demanda, el que hem fet és tirar endavant projectes que teníem en un raconet, que teníem pensats i que no havíem pogut engegar pel context, i que en aquests moments estem aprofitant, per exemple, el projecte i aquesta oportunitat que ens ha donat Diputació de l'Espai de Trobada Multisensorial per oferir serveis d'atenció a la petita infància i família 0-3 com espai nadó, espai familiar, que també responen a altres necessitats demandades per les famílies, famílies que potser no s'han plantejat encara escolaritzar fins a P3, però que sí que volen un espai inclusiu a la seva ciutat i d'acompanyament a la criança. Són serveis també que hem pensat que són importants per famílies amb criatures amb necessitats específiques més importants, tant l'espai de trobada multisensorial, que evidentment donarà servei a totes les criatures d'aquesta llar, de totes les llars, i amb altres serveis especialitzats en què ens hem posat en contacte, com el CDIAP, l'EAP, les escoles, i pensem que generar aquests espais a la ciutat inclusius en què poden compartir amb altres famílies també pot ser molt interessant. Vam implantar la tarifació social, que ja s'ha fet també en altres municipis, per intentar ajustar també la quota que pagaven les famílies al seu nivell de renda, al número de persones que formen el nucli familiar, bonificacions també que hem mantingut de serveis socials i d'altres que marca la llei per famílies monoparentals i nombroses, i hem flexibilitat també l'oferta del servei de llar, oferint diferents tipus d'horaris.